Bueno, com ens organitzem? No volem posar més lliure perquè... Intenta una mica de silenci perquè... Bueno, això sí, la façana aquesta s'ha de tirar després, però bueno, això ho valorarem. Aquí no vivia ningú, no? No ho sé, sembla més aviat com una oficina o alguna cosa així. Està la dona ja, la propietària.